Hola, bona nit a tothom. Són les 9 en punt. Benvinguts al 9C de RAC1. Avui fa 23 anys que uns nazis van assassinar el militant independentista i antifeixista valencià Guillem Agulló. 23 anys d'un assassinat per motius polítics que va tenir conseqüències irrisòries tant per l'autor del crim com pels seus còmplices. L'assassí va estar 4 anys empresonat. Els seus companys directament van ser absolts. Tots formaven part d'un grup nazi organitzat. I, de fet, l'autor de la punyalada, després de l'empresonament, es va presentar a unes eleccions municipals per un partit feixista. Però es va considerar que el crim no era per motius polítics. Va ser un assassinat polític. És clar que ho va ser. Aquests sí que són nazis de debò. Feixistes de debò. Maten qui no pensa com ells. Han passat 23 anys i encara n'hi ha molts de feixistes que agredeixen, amenacen i coaccionen. Per això, quan alguns analistes que o bé són uns indigents intel·lectuals o bé són mala gent comparen un manifest per la llengua, unes idees polítiques pacífiques i democràtiques o una manifestació cívica amb el nazisme, estan insultant el Guillem Agulló i totes les víctimes del nazisme i el feixisme veritables. Ideologies sectàries, violentes, que neguen el dret al pensament lliure i a la diferència de punts de vista i que justifiquen l'assassinat per fer desaparèixer l'altre. Hem d'aturar amb contundència tots aquells que fan servir els conceptes nazi o feixista sense solta ni volta. Usar comparacions d'aquesta mena amb l'objectiu de treure'n un rèdit polític és ofensiu i repugnant. No ho podem permetre. No ho podem admetre, de cap manera, pels milions de Guillems Agulló de la història.